Molt bé, gràcies, presidenta, diputades i diputats. Bona tarda a totes i a tots. Compareixem en aquesta Comissió de Polítiques de Joventut del Parlament de Catalunya en nom del Fòrum de Joves Electes de l'Associació Catalana de Municipis. En aquest cas, permeteu-me que em presenti. Soc Eloi Hernández i Mosella, alcalde de Fonollosa, president del Consell Comarcal del Bages i com a president d'aquest fòrum formo part també de la Comissió de Presidència de l'Associació Catalana de Municipis. L'ACM és l'entitat municipalista que compta amb més ens locals associats, 943 ajuntaments, tots els Consells Comarcals de Catalunya i les 4 diputacions provincials. Pels qui no ho conegueu, el fòrum és un espai de trobada dels joves electes de Catalunya amb més de 25 anys de vida. El fòrum és una eina per debatre, per coordinar i impulsar iniciatives que interessen als joves i a les joves del nostre país des de les polítiques locals d'arreu de les institucions. També volem aprofitar, evidentment, aquesta compareixença per recordar i per publicitar que els propers dies 17, 18 i 19 de març celebrarem el Congrés de Joventut de Catalunya a la ciutat de Mataró. Cal posar en valor la necessitat d'organitzar aquest congrés, especialment després de la pandèmia, per recuperar doncs, la presencialitat, les dinàmiques relacionals, per poder escoltar les veus de les persones joves i per dissenyar les polítiques de joventut i actualitzar-les en base a les necessitats actuals. Per tant, fem una crida també a la participació tant dels joves, del personal tècnic i dels professionals de joventut. Per entrar en el fons de la intervenció, cal situar-nos on som. El context que tenim avui, fa 2 anys, era del tot impensable. Totes i tots hem patit i hem viscut una pandèmia que ha posat a prova tota la societat i que de ben segur incidirà en el futur dels joves que l'han viscut i que l'hem patit. I ara, a més, vivim una guerra propera territorialment parlant que ens interpel·la i que fa que els joves es qüestionin aspectes que abans no s'havien plantejat en molts casos a nivell teòric. Amb aquestes dues variables inèdites en la recent història mundial que formen part del nostre present i que han sacsejat la nostra societat, cal més que mai interpel·lar els joves i a la política local per la seva proximitat, té aquesta capacitat d'entendre la sensibilitat de la societat, donar resposta immediata, incorporar les comunitats locals, els canvis, transformacions que, sens dubte, doncs, viurem en els propers anys. He començat la intervenció dient-me les responsabilitats que tinc en diferents institucions per fer-los notar a totes i a tots que jo he tingut l'oportunitat, malgrat ser jove, he tingut l'oportunitat de ser-hi. Com a jove, per tant, participo a la governança del meu municipi, de la meva comarca i del meu país. Però sabeu que aquest no és un fet habitual a les nostres institucions i a la nostra societat. Estem convençuts que la millor garantia per fer bones polítiques de joventut és que es creïn les condicions i els espais perquè la gent jove puguem participar amb corresponsabilitat de qualsevol decisió que es prengui a la societat des de l'inici i en tots els sectors i en tots els nivells de governança. Per això la nostra primera reivindicació és posar en valor el fet local i la participació dels joves en la comunitat més propera, l'associacionisme local, la governança local, perquè en un món ple de nous i grans impactes socioeconòmics i de canvis constants, qui té més capacitat per donar resposta i per proposar respostes de futur és, des del nostre entendre, l'àmbit local. Hem d'adaptar, doncs, el vell eslògan de pensa globalment i actua localment. També hem de pensar localment i hem d'actuar globalment. Això vol dir situar la veu local i la dels joves en especial en els nuclis de les diferents governances que ens anem proveint com a societat. Calen plans generals, plans sectorials, programes i accions concretes, però per vèncer inèrcies culturals és fonamental entendre que la millor garantia d'èxit de les polítiques de joventut és crear les condicions i els espais perquè la governança de la nostra societat a tots els nivells, també en el nivell polític, ser jove no sigui una mena de pas previ a formar part d'una manera plena d'una comunitat. I situant-ho en l'àmbit polític, sempre es posa en valor tots aquells que accedeixen a nivell supramunicipal a responsabilitats, com fer de diputada o de diputat del Parlament, si abans has fet el pas previ per l'àmbit local. Ho compartim, però hem de trencar l'esquema que de jove has de fer política local i de gran ja aniràs a gestionar una altra administració pública superior. És com quan abans els regidors joves, els ajuntaments, els hi assignava sempre la regidoria de joventut o de festes. El pensar, sentir, viure dels joves amb experiència i capacitat
o sense, ha de ser present en la governança de la nostra societat i només així entenem que prendrem decisions que incorporin la sensibilitat i que interpel·lin i ens incorporin a totes i a tots. La conseqüència d'aquest plantejament, doncs, és passar de la participació en les polítiques de joventut a la cocreació i a la corresponsabilitat des de l'inici de qualsevol llei, pla o eina que es faci adreçada pel sector juvenil de la ciutadania. Sentir com a pròpies les necessitats i els reptes de la comunitat per la gent jove depèn, en bona mesura, també de saber crear com a societat aquest canvi, aquesta transformació cultural que ens acaba enriquint a totes i a tots, no només a les persones joves. La segona reflexió que voldríem aportar a l'hora de parlar de polítiques de joventut és sobre l'equitat i l'igualtat d'oportunitats. Hem d'aspirar al fet que les oportunitats dels joves al nostre país no depenguin ni de la condició socioeconòmica ni del territori on es neix. I avui entenem que això no és així. A nivell socioeconòmic cal fer polítiques estructurals, donar estabilitat a les persones que treballen per implementar-les i poder fer plantejaments a mig i a llarg termini. Això és especialment important en les polítiques de joventut en general, però especialment a les destinades i adreçades a les persones més vulnerables. Cal deixar enrere la política de les subvencions per passar a estructurar contractes programes entre la Generalitat i els ens locals, els ajuntaments, els consells comarcals, que articulin amb solidesa aquest plantejament més estratègic i amb un finançament just i adequat. En aquesta línia estem treballant i hem de seguir treballant. Així, per exemple, aquest passat mes de desembre hem pogut tancar un acord entre el Departament de Drets Socials i les entitats municipalistes que dona un horitzó d'estabilitat pel període 2022-2025. Hem pogut concretar la xarxa de serveis comarcals de joventut, les oficines d'emancipació juvenil, el desplegament de les polítiques locals de joventut i l'atenció als joves amb vulnerabilitat. En aquest moment també estem negociant les polítiques en igualtat i feminismes i les d'ocupació per donar el mateix marc d'estabilitat pels propers 4 anys, que és molt necessari. En l'àmbit d'ocupació també en negociem amb el govern i els agents socials l'acord marc que permetrà desplegar la concreció territorial, la concertació territorial, disculpeu, a tot el país d'una forma estable i estructurada que de ben segur permetrà impulsar amb més perspectiva de futur les polítiques públiques d'ocupació a nivell de cada comarca. Cal també treballar per l'equitat territorial. En el darrer any, l'entitat que represento ha impulsat conjuntament amb ARCA, l'Associació de Micropobles i CATS, l'elaboració de l'Agenda Rural de Catalunya. Una agenda que recull els reptes de bona part del nostre país, que es considera agreujada envers la metròpolis i la Catalunya més urbana. Els convidem a llegir, per tant, l'esborrany que s'ha publicat en el portal Participa, si no és que ho han fet abans. Viure al territori rural a Catalunya incorpora pels joves, a part de la vessant socioeconòmica, un greuge afegit que és els dèficits estructurals en la digitalització, l'accés a la salut, la mobilitat, l'educació, la cultura, el lleure o l'habitatge, entre d'altres. En el Pla Nacional de Joventut de l'any 2020 s'apuntava que la internacionalització dels joves catalans era bàsica pel futur del país. I estem d'acord, però sovint i directament lligat on es neix, sortir del municipi o de la comarca és una migració obligada, no voluntària, ja que no hi ha les condicions per formar-se o créixer a nivell personal i socioeconòmic al territori. I un cop acabada l'etapa d'estudis, són grans les dificultats per tornar al territori on has nascut, per desenvolupar la vida a nivell personal, familiar o professional. I això lliga directament amb una de les problemàtiques territorials més candents a dia d'avui, com és el despoblament del món rural, estretament relacionat amb la manca d'habitatge o d'oportunitats laborals. Evidentment, en l'àmbit urbà també hi trobem barreres pels joves, lligades principalment, però no única, a l'habitatge o l'ocupació que condueixen a l'exclusió social. Però hem oblidat massa sovint una part dels joves del nostre país que tenen dificultat pel sol fet d'haver nascut en un entorn rural. Cal revertir-ho, per tant, des de les polítiques d'arrelament i repoblament vinculades a tota la població, però especialment pensades per la gent jove. Fer atractiu viure rural des d'un punt de vista de serveis i qualitat de vida és la millor política d'arrelament territorial per evitar la pèrdua continuada de població que pateix bona part del nostre territori. I volíem acabar fent un breu apunt sobre 6 àmbits que habitualment formen part dels plans de joventut, que
en els que fem i hem fet molta diagnosi, però que en el nou Pla Nacional de Joventut hauríem de ser capaços i aspirar a concretar i a prioritzar més enllà d'aquests aspectes més generals. La presidenta ha demanat concreció, intento resumir aquesta part final per no excedir-me. Per una banda, ens preocupa l'accés a la formació i al mercat de treball. Els joves i les joves necessiten poder accedir a una formació de qualitat, equilibrada, que respongui a les necessitats del mercat laboral per garantir una major accessibilitat als llocs de treball del segle XXI i al mateix temps també han de donar respostes a les demandes i a les necessitats del territori i les inquietuds dels joves. Cal, per tant, insistir en el desplegament de formacions arreu del territori per evitar que les persones joves haguem de marxar dels nostres municipis d'origen per accedir a totes aquestes formacions. Cal destacar també que la pandèmia ha posat en relleu el valor de les tecnologies de la informació i la comunicació, els beneficis per fer front a diverses barreres també en aquesta distància, que la formació online és una bona eina i un bon recurs indispensable i que cal treballar moltíssim també en aquest equilibri territorial per fer que aquesta no sigui també una nova bretxa, una escletxa que ens separi entre territoris. En segon lloc, el model d'emancipació. L'accés a l'habitatge és un problema especialment agreujat pels joves. Salaris baixos, la tipologia de contractes i els preus de l'habitatge són una barrera pràcticament insuportable per la gran majoria de les persones que viuen a l'àrea d'influència de Barcelona, però també les joves de la resta del territori català. La situació prèvia a la pandèmia ja era molt desfavorable per accedir al mercat immobiliari o de lloguer, però els fluxos migratoris interns que per part de persones que han marxat de les grans ciutats per instal·lar-se en aquella Catalunya més rural ha afavorit el repoblament, però ha fet també augmentar el preu de mercat de lloguers i de compra, dificultant d'aquesta manera l'accés a les joves a habitatges i endarrerint també els seus projectes de vida. Cal, doncs, incidir per la via legal a la regulació del mercat de l'habitatge i del lloguer i, en paral·lel, seguir apostant per la construcció d'habitatge públic i no només a l'àmbit metropolità, sinó arreu del país. En quant a l'escletxa bretxa digital, és necessari que el desplegament de la fibra òptica al territori segueixi sent una necessitat urgent que cal accelerar més enllà del calendari que ja està previst per part de la Generalitat per connectar el territori, garantir la competitivitat i l'igualtat de condicions de tota la gent que viu i vol desenvolupar els seus projectes de vida. En l'àmbit de la salut mental, la pandèmia ha posat de manifest, malauradament, un problema latent a la societat i que afecta especialment també les persones joves, com és la salut mental. Confinament, restriccions han accentuat, han agreujat un problema que fins ara s'havia obviat i que ha sortit a la llum i està sobre la taula de l'esfera pública. És necessari abordar aquesta realitat per tal de no estigmatitzar la malaltia, dotar d'eines als professionals de joventut i de salut per detectar i tractar els casos prematurament i ajudar les persones que més ho pateixen. Treball en xarxa dels professionals de joventut, dels centres d'atenció primària, és necessari més que mai per establir mecanismes de col·laboració efectius i garantir la seva eficiència. El desenvolupament territorial, n'hem parlat, per tal que les persones joves tinguin les oportunitats al territori, cal dotar-lo de serveis. La gent jove necessita centres de formació, centres de salut, infraestructures i equipaments i accés al transport públic eficient, entre d'altres. I finalment, l'àmbit de cultura, oci i xarxes. Les persones joves necessitem una xarxa social i un entorn per establir relacions socioafectives que ajudin a desenvolupar el sentiment de pertinença i arrelament al territori. Aquest fet és especialment important i significatiu, evidentment, pel col·lectiu jove. És per això que cal promoure i facilitar la creació, implementació o suport a les entitats juvenils, siguin d'àmbit cultural, àmbit esportiu o d'altres, per tal que les persones joves tinguin una xarxa de suport entre iguals. La cultura, és evident, és un pilar fonamental de la societat catalana, un motor socioeconòmic que ajuda a enfortir el nostre teixit econòmic, però sobretot ajuda a conservar el patrimoni i a teixir complicitats i relacions entre les persones. Per aquest motiu, cal apostar i acostar la cultura als joves, fer-los participar, així com facilitar l'accés a l'oferta cultural. Donar suport, per tant, a les activitats culturals per complementar l'oferta d'oci, donar a conèixer les activitats i fomentar-ne les relacions i col·laboracions per enriquir aquestes activitats i aquest sector. Doncs fins aquí, agraeixo la seva atenció i resto a la disposició quan hi hagi el torn. Gràcies.